Bé, doncs benvinguts i benvingudes. Avui fem la quarta sessió per explicar tota la política relacionada amb plaques fotovoltaiques que ha posat en marxa aquest Ajuntament, si més no, la més relacionada amb la gestió privada de la instal·lació de plaques. Us haig d'avançar doncs, que és un cicle que està tenint prou èxit. Vull dir, aquesta assistència que tenim avui és la que hem tingut de mitjana, més o menys, en totes les actuacions. Som conscients com a Ajuntament doncs, que hi ha un interès gran i claríssim per aquest tema, perquè és un tema prou interessant. Abans de res, jo el que faré és presentar-vos als ponents, que en aquest cas seran en Roger Reixac, que és tècnic, és un agent de desenvolupament local que treballa per l'Ajuntament de Sant Feliu en temes d'energia, i el Jordi Pedrol, que és tècnic de Medi Ambient. Jo sóc Manuel Leiva, sóc el regidor de Medi Ambient i en tot cas jo no m'hi estendré gaire. Sí que hi ha una part important que és més aviat a la segona o a la tercera cap al final d'aquesta xerrada que té a veure amb les polítiques d'incentiu que promovem des de l'Ajuntament. Nosaltres entenem que ja és rendible, ja és òptim de per si optar que els privats optin i sobretot quan es tracta de comunitats, de veïns, per l'autoconsum i l'autoproducció comunitàries d'energia, però amb les polítiques d'incentiu doncs, que hem dissenyat des de l'administració, entenem que això és encara molt més interessant i una mica, al final, repeteixo, d'aquesta xerrada té per objecte doncs, orientar-vos sobre aquesta temàtica. Jo no m'hi estendré gaire més, perquè aquí la qüestió important i el tall de veritat en tot plegat és el que us explicaran ara els tècnics de l'Ajuntament i per tant cedeixo la paraula amb el Roger doncs perquè comenci l'explicació. Bé, doncs jo estaré dempeus, que estic més còmode, sóc en Roger, encantat de tenir-vos aquí. Avui, o sigui, aquestes jornades es fan per poder aproximar-nos i poder explicar què és l'autoproducció de la ciutadania i què podem fer, no? Quins passos hem de seguir per poder instal·lar plaques fotovoltaiques a casa nostra. Igualment, també donarem alguna pinzellada, alguns conceptes que creiem importants i que seran doncs això, imprescindibles o bastant rellevants a l'hora de començar amb la proposta d'una instal·lació d'energia elèctrica a partir de fonts renovables, o en aquest cas fotovoltaica, tecnologia fotovoltaica. Sí, doncs, cert, abans de que o sigui, us explico també en què consisteix la jornada d'avui, gravarem la jornada, la sessió, d'acord? En principi, si hi hagués algú que no estigués d'acord, que sortís la seva imatge o si vol intervenir i no vol que això quedi gravat, cap problema, se'ns comunica i no hi ha cap problema en fer el tall, perquè la idea és poder penjar la sessió d'avui per tal de que es pugui veure en diferit en un altre moment o podeu compartir amb les persones properes. Llavors, s'estructurarà en diferents blocs, com podrem veure ara, hi haurem principalment doncs, quatre blocs com podeu veure, no? Per explicar pas a pas què és, com ho veurem a la factura, no? a la realitat, un cop ja s'han instal·lat les plaques. Parlarem de les bonificacions de l'Ajuntament i els tràmits. Farem doncs, els passos d'un en un per veure exactament què hem de seguir i tot ben ordenat per facilitar la feina. Així doncs, passem a l'acció. Començarem amb unes consideracions prèvies que creiem molt rellevants. És important que ens instal·lem plaques, però també és molt més important que abans siguem conscients del que estem consumint a casa. Val? Per això volem parlar de l'oficina d'habitatge, perquè l'envolupant de la nostra llar, de la nostra casa, és la que determina també la demanda energètica. No? A l'hivern, doncs, la calor, quan hem d'escalfar, i a l'estiu quan hem de refrigerar o refrescar. No? Llavors és important que us volem compartir aquesta pàgina web de l'Ajuntament, que la visiteu perquè ara mateix a més s'han obert uns ajuts a la rehabilitació residencial d'edificis amb fons del Next Generation i també volem doncs, ressaltar-ho i que ho reviseu. És important la cultura energètica i per això hem de ser conscients quins aparells elèctrics tenim a casa, elèctrics o
si van a gas o a aparells energètics, no? tots els que utilitzem a casa, saber quina potència utilitzen, saber quan consumeixen i en quines hores. Llavors, per tot això, veurem a continuació una eina que ens permetrà i ens facilitarà poder veure aquests consums a la nostra llar. Llavors, per començar, és important perquè bueno, nosaltres també a l'assessorament energètic que fem a Ciutadania a través del Connecta't, que és un programa que es fa any rere any, i una de les coses que ens hem adonat de la importància que té explicar la diferència entre potència elèctrica i energia elèctrica. Val? Entenem l'energia elèctrica o electricitat com aquell volum d'electrons, d'electricitat, en un període de temps determinat. Sempre parlem doncs, durant un minut, durant una hora, durant un dia, una setmana, un mes, no? A les factures ens arriba el consum que hem tingut al llarg del mes. Llavors, pot ser tant consum com la generació. Quan anem a veure les plaques fotovoltaiques, el que generen, doncs generen electricitat, i quan parlem de l'energia elèctrica que generen és en base a un temps determinat. Pot ser durant una hora, durant un dia, el mateix que el consum. Un dia, un mes, un any, moltes vegades a pressupostos ens donen les dades per un any, no? L'energia elèctrica que pot arribar a portar durant un any, estimada. I per altra banda tenim la potència elèctrica. La potència elèctrica és com si parem el temps i fem una valoració, fem una observació, o sigui, comptem, no? Veiem a través d'un sistema de monitoratge, podem veure l'electricitat que està utilitzant, doncs, ja sigui un aparell elèctric, una bombeta, no? Les bombetes ho veiem claríssimament, és la dada que ens ve, pot ser si és LED de 5, 8, 10 watts, val? També ens donen les dades dels aparells elèctrics en potència, ja sigui en watts o en kilowatts, d'acord? I també les dades de les plaques fotovoltaiques, quan ens les donen la instal·ladora o volem revisar quina potència tenen, doncs també ens venen donades per la potència pic, és a dir, la màxima que podria arribar a generar aquella placa fotovoltaica. Val? Llavors, volem també informar-vos de que l'empresa distribuïdora, que a Sant Feliu només hi ha una, sabeu quina és? Us sona? O sigui, què és l'empresa distribuïdora? És de distribució, exacte, l'empresa que s'encarrega de gestionar les xarxes de distribució i fins i tot el comptador, que nosaltres paguem un lloguer de comptador, com podeu veure a les vostres factures, no? Doncs, el comptador genera dades i aquestes dades, no sé si us ho han informat suficient, però podeu anar a una pàgina web i registrar-vos. És totalment gratuït, però perquè ja ho paguem nosaltres a través dels lloguers, no? A la factura, independentment amb la comercialitzadora que estem. Val? Després parlarem de les comercialitzadores amb qui contractem la llum. Però què podem veure? El perfil de consum durant un mes, durant un període de temps. Podem veure quins dies hem consumit més. Podem veure en un dia quin és el nostre perfil horari, també podem anar a un dia concret. Val? Això pel que fa a electricitat, a l'energia consumida durant el període de temps. Val? I després també tenim la potència que utilitzem a casa. És una eina que, com que s'enllaça al comptador, doncs va comptant el conjunt del nostre consum a casa. Val? I llavors hi ha una opció on podem veure doncs, la potència instantània, la que estem utilitzant en aquell moment, i això ens pot servir per fer diagnòstics. Podem veure quan consumeix cada aparell, quina potència té cada aparell si l'encenem. Es tracta d'anar encenent aparells i fer la diferència de potència, val? A mesura que ens vagi li anem indicant la lectura. I després també tenim un històric que s'emmagatzema a la plataforma, on podem veure els pics de potència, com a màxim hem arribat en algun moment determinat dels darrers mesos, no? Cada mes tenim un pic de potència màxim, no? Entre el conjunt d'aparells elèctrics que tenim a casa, i això també es pot veure. Us convidem a que us registreu gratuïtament i reviseu. Tenim una sessió explicativa a la pàgina web de l'Ajuntament, d'acord? I podeu empoderar-vos i podeu veure que aquesta eina és realment útil per poder saber què consumim a casa. Val? Llavors, ara també
volem comentar-vos i compartir, bueno, fer un repàs de com funciona el sistema elèctric. Val? Comencem amb les centrals de generació. L'electricitat es genera a centrals de generació, ja poden ser centrals hidroelèctriques, les nuclears, que a Catalunya n'hi ha tres, concentrades a prop de Tarragona, Escó i Vandellós. Poden ser aerogeneradors, projectes fotovoltaica, bueno, ja sabem quines centrals o cicles combinats de gas també es produeix electricitat. Llavors, d'aquestes centrals, l'energia, l'electricitat es transporta primerament a través de les xarxes de transport d'alta tensió, que sabeu qui les gestiona, aquestes xarxes d'alta tensió, les de transport. Red elèctrica, vale, veniu ben estudiats, eh? Molt bé, molt bé. Llavors, de xarxa de transport se'n va cap a distribució, passant per pels punts de transformació, les subestacions de transformació. Llavors ja anem a mitja i baixa tensió, que això s'encarrega la gestora de les xarxes de distribució, que com hem dit abans és Endesa Distribución en el cas de Sant Feliu. Val? Després hi ha altres ciutats que tenen una altra distribuïdora. Però només pot haver-hi una empresa aquí, ara mateix. I finalment doncs, trobem el consum, els punts de consum, ja siguin les nostres llars, ajuntament, les empreses on treballem. Val? Llavors, aquí falta algú. Quin actor dins del mercat elèctric trobeu a faltar? Què faltaria aquí? Ahí estamos. Com les comercialitzadores. Exacte. Doncs les comercialitzadores són les que s'encarreguen de virtualment, sempre per ordinador, s'encarreguen de comprar l'energia que necessiten el conjunt de clients i clientes, val, que tenen, i ens les facturen a finals de mes. Val? Això a través d'uns sistemes, uns mecanismes de compra-venda d'electricitat. Normalment coneixem les subhastes diàries, bueno, que és la més coneguda. Val? Bueno, doncs ja tenim a la ment com funciona el sistema elèctric. Val? Llavors, ara passaríem a veure doncs un projecte d'autoconsum, d'autoproducció. Val? Nosaltres li volem dir autoproducció perquè una part de l'energia elèctrica que generen les plaques la utilitzem, però hi ha una part que si n'hi sobra doncs la podem abocar a xarxa o compartir amb altres veïns i veïnes, i per això, o sigui, però vindria a ser el mateix, l'autoproducció. Quan dic autoproducció estem parlant d'autoconsum, val? per no liar-vos. Però simplement per tenir clar aquest concepte, que hi ha una part que consumim nosaltres, però hi ha una altra que el podem compartir o abocar a xarxa. Llavors, principalment els aparells que volem destacar, els més importants doncs, serien les plaques fotovoltaiques, òbviament, després hi ha un circuit elèctric, tenen també uns suports. Val? Les plaques doncs, poden anar, ara estan entre 400-490 watts pic, això perquè el darrer any doncs, o els darrers anys s'ha potenciat molt la investigació i el desenvolupament d'aquesta tecnologia, però fa uns anys doncs, podien estar a 200-300 watts de potència pic, val? De watt pic. I un cop doncs, passa pel cablejat elèctric ja aniria a... Bueno, depenent la instal·lació que fem o la tipologia d'autoconsum que tinguem, doncs passaria pel comptador de generació i el comptador elèctric que tenim ja de consum cadascú a casa. Val? Dit això, doncs, seguim. Són els principals, no? Els que ens centrarem avui la tecnologia. Després doncs és possible que hi hagi algun element més dins de la instal·lació fotovoltaica. Aquí ho podem veure, val? Plaques amb l'estructura corresponent. Passa per l'inversor. L'inversor s'encarrega de transformar el corrent continu en corrent altern. Això vol dir que bueno, físicament són conceptes tècnics, però diguem que a les nostres llars consumim electricitat en corrent alterna. Val? Però què passa? Que les plaques fotovoltaiques generen en corrent continu. Llavors, per poder consumir l'electricitat que s'està generant, ha de passar per l'inversor. Aquí es perd una mica d'electricitat i per això normalment a vegades escoltem potència pic, que és la que es genera en corrent continu, i la potència nominal, o watts, bueno, sí, corrent, potència nominal, que és un cop passat per l'inversor i depenent l'eficiència de l'inversor, doncs disminueix
o el tipus d'inversor, doncs disminueix la potència que s'està generant. Val? L'energia màxima, com a molt, serà la que estigui aportant a l'inversor un cop passat per aquest element. Llavors ja aniríem a les proteccions, l'ICP, el quadre que tenim nosaltres a casa, on quan se'n va hi ha qualsevol avari o sobrecàrrega a casa, doncs el quadre ICP. I en el cas que vulguem abocar a xarxa, també hi hauria l'opció de passar aquests quilowatts hora, aquesta electricitat, cap a la xarxa de distribució. Val. Llavors, ara anirem a un cas més pràctic o el més habitual que hi ha a Sant Feliu. A Sant Feliu normalment tenim blocs de pisos. Nosaltres hem volgut doncs, fer una tipologia d'autoproducció senzilla, bàsica, val? On tenim 5 punts de subministrament, val? Tenim 4 habitatges i una... I el punt de subministrament de la comunitat. Per tant, tenim un total de 5 i en aquest cas doncs, posem que cada punt de subministrament es distribuirà l'energia que generi de les plaques fotovoltaiques en parts iguals, val? Perquè volem fer una autoproducció compartida. Val? Nosaltres ja veurem com són els processos, però posem que l'electricitat que generi d'aquestes plaques fotovoltaiques es distribuirà a parts iguals. Val? Si són 5, doncs això com es distribueix? Hem de dir el percentatge que li toca a cadascú o a cadascuna. Doncs en aquest cas seria 20% per cada punt de subministrament. Fàcil, no? Tindríem que l'electricitat es generaria a les plaques, baixaria, aniria a l'inversor per passar a corrent altern. D'aquí aniria a un comptador de generació, que el comptador de generació, sempre que es fa autoproducció compartida, és obligatori. Això serà necessari, obligatori, i d'aquí se'n va cap a la caixa de potència per distribuir físicament, no va exactament així, però és millor que ho entenguem, val? Millor teòricament, perquè què és el que mana? Què hem d'estar nosaltres? Què és el que ens ajudarà a entendre com funciona? Doncs comptador de generació compta hora a hora l'electricitat que està passant per allà, i després els comptadors d'electricitat de consum, val? Els que trobem a la sala de comptadors o on cadascú els tingui, normalment estan tots a una sala centralitzats, doncs va comptant l'energia elèctrica que necessita cada punt de subministrament, val? Cada casa. En cas de que s'estigui produint més energia del consum, doncs la resta s'abocarà a xarxa. Val? Així doncs, bueno, ja hem fet una primera tanda, no? Passaríem ja... Bueno, també volem comentar doncs, números aproximats. Val? O sigui, una instal·lació, perquè a les altres sessions, i normalment ens pregunten, no? Ens podeu donar preus, ens podeu donar algunes referències? Perquè, val a dir que hi ha diferents variables per poder aportar doncs, un preu o unes condicions determinades. Cada casa, o sigui, igual que vosaltres quan aneu a comprar un producte al supermercat, no és el mateix que si aneu a la tenda al costat, doncs passa més o menys, o sigui, passa el mateix, no hi ha dues cases iguals. Cada una doncs, té una orientació, té unes condicions, es necessita d'una distància per fer la instal·lació, el circuit elèctric, doncs és el mateix. Però si voleu tenir una idea aproximada del que pot arribar a costar, doncs també depèn de la data, no? de quan estava el material en aquell moment, el cost del material, la quantitat de panells solars que s'instal·lava. Llavors aquí tenim algunes dades de referència. Tenim que l'any passat, a febrer de 2021, doncs 17,5 quilowatts pic, doncs tenien un cost de 24.000 euros aproximats, 15 quilowatts 20.000, val? I la referència doncs pot estar el cost per potència, doncs la tenim aquí, rondaria entre 1,20, val? Això seria un preu bastant baix, però seria, clar, veieu que la potència pic són 46 quilowatts, és a dir, quan més potència en principi es pot reduir el preu del cost, val? Llavors podria estar entre 1,20 i 2 euros al watt peak, perdó, aproximadament, val? Però això estarà bé que quan demaneu pressupostos doncs pugueu comparar amb el que us diguin les empreses instal·ladores. Val? A partir d'aquí acabem el primer bloc
i passem, si voleu fer preguntes, molt centrades en el funcionament i, bueno, i el que hem estat parlant ara. Després continuarem, amb, com hem dit abans, amb exemples gràfics i de factura. Val? Endavant. Bueno, allà hi havia una paraula. Mm? Sí, donarem el micròfon, si podeu parlar amb el micròfon millor. Hola, bona tarda. Mira, era en relació sobretot a la consulta del registre de potències del portal de distribució, si això també es pot fer amb els comptadors comunitaris, no només els particulars. Jo el meu sí. Particular sí que puc accedir-hi, però desconec si els comptadors de la comunitat de garatge, sensors, etc., també s'hi pot accedir per fer una anàlisi d'aquest registre. Totalment. Cada punt de subministrament té un comptador i cada comptador té un perfil d'usuari a e-distribució. Així que cap problema en poder accedir, us demanar unes dades, NIF o el que sigui, i a partir d'aquí doncs, us podeu registrar tranquil·lament. Tothom pot mirar-se. Mm. Normalment, per donar-te d'alta a e-distribució, et dones d'alta amb el teu NIF. Val? En el cas d'una comunitat, hauries d'utilitzar el CIF. Eh? El CIF, val? Alguna pregunta més, reflexions? O... Sí, allà darrere. Hola, buenas. Por darle respuesta, creo que Distribución tenía una campaña para cambiar los contadores tipo 4. Entonces, ¿es posible que tu comunidad aún no tenga un contador digitalizado? ¿Lo tiene? Pues entonces sí. Entonces sí que podrás. Vale. Vale. ¿Alguna sí, preguntas por aquí? Bueno, es para... No tinc clar si... Bona tarda. Si després explicareu la compensació dels excedents aquests. Sí, ara ho expliquem. Després, molt, no? Molt, molt visual, sí. Amb els balanços i molt senzill. Quan us poseu el micro així ben col·locat, perquè si no, no se sent i després no quedarà gravat. Val? Alguna pregunta més en referència al que hem vist fins ara? M'agradaria recordar també que aquesta presentació, tant la presentació com la gravació, la penjarem a la pàgina web. Val? Igualment podeu fer les fotos que vulgueu sense cap problema, però que sapigueu que ho tindreu a disposició, val? Per si voleu estar més tranquils i poder. Val? Doncs continuem. Ara el que farem és veure com funciona a la pràctica l'autoproducció compartida. Veurem en base al bloc de pisos que hem comentat abans, doncs posarem que el percentatge de distribució o el coeficient de distribució és del 20% per cada, és a dir, a parts iguals. Això es pot pactar, és a dir, no és obligatori que es faci a parts iguals. Després podem veure que si hi ha gent que consumeix, si hi ha algun punt de subministrament que consumeix més, se li podria aportar una mica més en el coeficient de repartiment, d'acord? És a dir, no són obligatoris. Aquests coeficients, que siguin iguals, el que sí que és obligatori que s'ha de determinar uns coeficients i fins al cap de 4 mesos no es poden canviar. Ara, de moment, funciona així. Val? Requereix que es quedin fixats durant totes les hores del dia i de la setmana fins a nou avís o nou canvi. Val? Llavors, anem a veure una hora en concret. Comencem a veure què passa en una hora. Un dia qualsevol, un dimarts de 11 a 12 del migdia, posem que les plaques fotovoltaiques durant aquesta hora han generat 10 kilowatts hora. Sí? Vale? Nosaltres agafem el balanç d'horaris, que és com funciona. Els comptadors van registrant hora a hora. Llavors, què passaria? Doncs si es reparteixen l'energia a parts iguals, cada punt de subministrament li hauria tocat 2 kilowatts hora. Vale? És l'energia elèctrica que ha tocat a cada hora. Fins aquí, fàcil, senzill, no? Va, passem a la següent diapositiva, on comencem a veure ja els consums que ha tingut cada punt de subministrament. Podem veure que la comunitat, el total d'energia consumida durant aquesta hora han sigut 2 kilowatts hora. L'habitatge 1, 10. El 2, doncs, 2 kilowatts hora. L'habitatge 3, 1 kilowatt hora. L'habitatge 4, 5 kilowatts hora. I bueno, hi ha un consum total de cada... Però bueno, el que ens interessa és anar mirant un a un. D'acord? Llavors, què li tocava a cadascú? A cadascú li tocava 2 kilowatts hora. Sí?
Fins aquí anem seguint, mica en mica. Vale. A partir d'aquí, què ha autoconsumit? És a dir, cada punt de subministrament, què ha consumit cadascú? Doncs aquí veiem que si ha consumit dos al total, doncs els dos que li tocaven, 2 kWh. L'habitatge 1 ha consumit 2 perquè eren els que li tocaven, autoconsumit, vull dir. Val? En total són 10, però els que ha utilitzat del que li tocava són 2. Els 8 restants d'on provenen? De la xarxa de distribució, com estem consumint sense plaques fotovoltaiques. El mateix per als altres edificis, però què passa? Arribem a l'habitatge 3. A l'habitatge 3 veiem que hi ha 1 kWh d'electricitat consumida. Val? Li tocaven 2, però només ha fet 1, perquè el total ha sigut 1 kWh, només petit, un consum molt petit. Què vol dir això? Bueno, primer està la resta, no? La resta del consum total i el que li tocava a cadascú o el que s'ha agafat de la xarxa, doncs vindria a agrupar-se aquí. 2-2, doncs ja no necessita més de la xarxa la comunitat. Aquí veiem els 8 kWh que faltaven per arribar als 10 total. Habitatge 2 tampoc necessitava més de xarxa. A l'habitatge 3, òbviament, és que no necessitava més, ha aportat a xarxa. I l'habitatge 4 doncs, ha agafat 3 perquè el total eren 5, no? És la diferència. I finalment tenim la columna d'energia excedentària. L'únic que ha generat electricitat excedentària és l'habitatge 3, que ha abocat a xarxa 1 kWh. Fins aquí, més o menys, es pot anar seguint fàcil? Val. Doncs comencem a fer els balanços econòmics molt per sobre perquè s'entengui fàcil. Llavors, posem un preu determinat de l'electricitat si agafem de xarxa. Val? Posarem que si agafem de xarxa seran 0,380 kWh. Període punta, val? Hi ha molta demanda, llavors està aquest preu. Si autoconsumim, està a 0 euros al kWh. L'energia que produïm cadascú doncs, no té cost, 0. I per altra banda està l'energia excedentària, és a dir, si ens sobra, ens la remuneraran a 0,198. Val? És un exemple. Després, cada comercialitzadora us podrà oferir preus diferents. Val? Són exemples de referència que poden canviar en qualsevol cas. Llavors, què passaria aquí? Hi hauria el cost de l'electricitat, que la comunitat, com que no ha agafat res de xarxa, li ha costat 0 euros. L'habitatge 1 tenia 8 kWh agafats de xarxa, multiplicats pels 0,380, doncs li haurà costat aquesta quantitat, 3,04 euros. Val? I així aniríem fent amb cada edifici. Cada punt de subministrament. I la compensació. L'únic que ha compensat era l'habitatge 3, que ha abocat a xarxa durant aquella hora 1 kWh i multiplicat pels 0,198, aquí m'ha arrodonit, 0,20. D'acord? Doncs un cop ja tenim clar com funciona una hora, anirem a veure, a centrar-nos en un habitatge en concret. Val? Cada habitatge, com hem dit abans, pot tenir una comercialitzadora diferent. No hi ha cap problema. En aquest cas, doncs, la comercialitzadora, primer es va agafant les dades dels comptadors, això és la distribuïdora, que envia les dades a la comercialitzadora. I la comercialitzadora s'encarrega de fer els balanços. Val? Quins balanços fa? Doncs, se sap l'energia que hem consumit total hora a hora, tenim l'energia... l'energia solar total que generen les plaques, però el que li interessa sobretot a la comercialitzadora, les dades que s'han d'enviar, és el que li tocava a cada punt de subministrament, en aquest cas el punt de subministrament a habitatge 1, val? I s'envien les dades a comercialitzadora. Després, l'energia solar autoconsumida, individual, autoconsumida, el que ha consumit, veiem que en principi aquí ha estat utilitzant el màxim que s'estava produint i aquí, en aquest cas, hi ha una quantitat que s'abocaria a xarxa. A veure, sí. Com que l'energia total consumida són 2,1, 1,6, 1, però li tocava més energia
que han produït les plaques, doncs, com a molt, consumirà el total que necessita l'habitatge 3. Val? Llavors, de xarxa, en aquest cas, no agafa res. Aquí sí que agafa la diferència del que necessitava. I, per tant, energia solar excedentària només la veiem en aquestes hores, que són unes hores que ha marxat de casa, el consum de casa ha baixat bastant i, com que bueno, doncs ha pogut obtenir uns excedents, o sigui, una remuneració per aquesta energia excedentària. Val? Més o menys els balanços es van fent hora a hora, s'entén això, sí, es va seguint, i això és el que va recopilant la comercialitzadora. Llavors, què passa? Que arribem a final de mes, després de fer totes les hores, òbviament les hores que no hi ha producció, doncs zero, i tot el que s'està consumint és de la xarxa. Llavors arribem al final del mes i la comercialitzadora que tenim contractada ens factura. Llavors, en quin punt de subministrament estem tractant? Doncs suposem que té una potència contractada de 4,6 kW, el temps de facturació ha sigut durant 30 dies i doncs, ja tenim un consum de P1, del període 1, del període 2, del període 3, un total de 100 kWh consumits en 30 dies. És molt poc. Bueno, no sé si teniu localitzats cadascú de vosaltres, sabeu quan consumiu cada mes? No, això és una cosa que ja hauríem de tenir claríssim. Llavors, doncs en aquest cas, 100 kWh, són molt pocs. Què passa? Ara aquí us mostrem tres exemples, val? Perquè podeu comparar i veurem que en el primer cas encara no comencem amb l'autoproducció, és previ a l'autoproducció. Val? Suposem que en aquesta casa doncs, s'han consumit 100 kWh, com estàvem comentant, i hi ha uns preus determinats, no? Per energia utilitzada de xarxa, i després aniríem a potència utilitzada, tindríem l'impost d'electricitat, el lloguer del comptador, l'IVA, hem tingut costos elevats de mercat, i l'estalvi anual, el total del mes, val? 50,49 euros ha costat aquest mes, val? Amb els preus que teníem de referència. Després, el primer cas, suposem que s'utilitza bastanta part del que produeixen les nostres plaques, les plaques de l'energia que li tocava, doncs suposem que dels 100 kWh que s'han consumit, 50 s'han agafat de xarxa i els altres 50 s'han autoconsumit. Què passa? Que en aquest cas li tocaven, això no ho havia comentat, de tota l'energia que s'ha generat, en total li tocaven 60 kWh. Val? Llavors la diferència entre 50 que ha pogut autoconsumir i els 60 que li tocaven és l'energia doncs, que, com hem vist abans, hi ha moments que no la necessitem i s'aboquen a xarxa. Energia elèctrica excedentària, vale? Els excedents. Serien 10 kWh en aquest cas. Val? Llavors, aquí ja comencem a estalviar, perquè ja no estem agafant tant a xarxa. Llavors, en comptes de pagar 32,45, pagaríem 16,23. Ja comencem a reduir la factura. I aquest menys 1,98 seria l'energia elèctrica excedentària que ens estan retornant. Com a molt, segons les regles de mercat i el Real Decret d'Autoconsum, permet que aquesta quantitat sigui igual que aquesta. Mai podrem rebre energia de més, o sigui, diners de més per haver abocat molt. És a dir, suposem que ja fos un consumíssim poquet i paguéssim bueno, això, 16,23 i estem generant molta electricitat. No podríem passar al 16,23, vale? En la factura d'aquell període, val? Això segons les regles actuals, val? Aquí un futur ja veurem com va avançant aquesta regla. Pel segon cas, volem accentuar la diferència entre un perfil d'autoproducció que autoconsumeix molt. Estem aprofitant l'energia produïda i aquí el que volem accentuar és que en comptes d'estar utilitzant bastanta energia produïda, s'està abocant molt a xarxa. Val? Llavors, aquí el que veiem és que si hem consumit 100 kWh en total, val? Doncs hem agafat 90 de xarxa i 10 autoconsumits. Què passa? Que el total eren 60, 50 els hem abocat a xarxa. Què vol dir? Que hem creat, en el cas segon, hem fet un perfil hem aportat una energia,
o a la casa aquesta, li tocava certa energia que no s'estava autoconsumint, s'estava abocant més a xarxa. Què passa si ens fan un estudi en aquest sentit, que no estem aprofitant tanta energia elèctrica? Doncs veuríem que estaríem pagant més electricitat, perquè en aquest cas estaríem consumint més de xarxa. Sí que és veritat que tindríem més remuneració, val? Estaríem cobrant 9,90 o ens estarien retornant 9,90 euros. Llavors, al final de la factura mensual, en comptes d'estar estalviant 21 euros, estaríem estalviant tan sols 17. Això per què ho volem dir? Això ho comuniquem perquè ens agradaria que demaneu a l'empresa instal·ladora que us faci un perfil adequat a les vostres necessitats. Cada casa té unes necessitats determinades i té un perfil de consum determinat. És molt important que us vegin el perfil de consum que teniu a casa i us facin una proposta adaptada al vostre perfil de consum. Val? A partir d'aquí, doncs, fent unes estimacions anuals, doncs podríem arribar a tenir uns, en el cas que els 12 mesos fossin iguals, doncs aniríem a tenir els estalvis corresponents, no? Per al cas on s'està produint, autoproduint o utilitzant més energia, doncs estaríem estalviant uns 260 euros i pel segon cas 210, val? D'acord, continuem. A partir d'aquí anem a parar, anem a digerir una mica i endavant amb les preguntes. A veure si sorgeixen preguntes. Allà n'hi ha una per darrere. Buenas. Una consulta. Para el tema del autoconsumo, ¿la tarifa puede ser regulada o tiene que ser tarifa libre? ¿Da igual? ¿O? Sí, podemos estar tanto en mercado regulado, en la PVPC, como en mercado libre, no hay problema. Cada comercializadora tiene regulada, la tarifa regulada sí que es verdad que tiene una regulación concreta y vendrá en base al BOE y será, los precios de remuneración serán hora a hora, pero las comercializadoras del mercado libre podrán ofrecer precios de remuneración o dels abocaments a xarxa. Si tu aboques a xarxa, t'oferiran un preu determinat per a l'energia excedentària. Val? Cada comercialitzadora en el mercat lliure tindrà uns preus segurament diferents. Això ho heu de demanar i ho heu de consultar. I una altra cosa, abans sí. Has parlat del tema dels percentatges. Sí. Això quan s'estima? Quan es fa el contracte? Sí. És a dir, això t'ho demana la comercialitzadora? Sí, no, quan fas un contracte d'autoproducció compartida és necessari que aportis a distribuïdora els coeficients de repartiment. Llavors tu li has de dir a la distribuïdora, aquesta central de producció, de generació, repartirà energia amb aquests punts de consum, val? És un document que el tenen penjat a la plataforma o a la pàgina web. Llavors s'ha d'indicar quin coeficient de repartiment s'emporta a cada punt de subministrament. Exacte, i ho has de donar just a l'hora de la sol·licitud d'alta i de posada en marxa de la instal·lació. Val? Després la distribuïdora ja s'encarregarà d'enviar les dades a la comercialitzadora de cada punt de subministrament. Sí? Aquí hi havia una altra pregunta. Anem aquí, després anem cap allà. Llavors, són dues preguntes. Una seria... Dedueixo que del que comentaves dels excedents, dels abocaments, quan ens fan un estudi, actualment amb la normativa que hi ha, és millor tenir una instal·lació infradimensionada més que sobredimensionada? Una instal·lació òptima. El millor és tenir una instal·lació òptima. Per tenir una instal·lació òptima li has de dir a la instal·ladora, mira'm el perfil de consum, mira'm quan consumeixo, mira'm quins pics de potència tinc. I a partir del perfil de consum que tenim, doncs, en tots els dies, no? O sigui, fer-ho a la perfecció seria agafar a l'any anterior i dir, val, doncs tenim aquests, perquè són dades que es poden descarregar amb Excel i això per fer l'estudi corresponent ha de ser àgil i senzill. Però això
ho ha de dir la instal·ladora i fer la proposta en base al perfil de consum. Seria l'ideal, hi ha una porció òptima. Sí. Sí, un aclariment sobre això. Nosaltres estem observant que hi ha una certa tendència que les instal·ladores, si no fan un treball afinat de consultar el perfil de cadascú, la solució més senzilla és dir, mira, escolta, tothom proporcional i tothom el mateix coeficient de repartiment. El coeficient de repartiment serveix, per això que deia el Roger, de compensar els excedents, però també és la guia per decidir quants diners posareu si és una instal·lació comunitària. Llavors, es pot donar el cas que si tu sobredimensiones massa la instal·lació de plaques, tindràs molts excedents. Però això et pot portar que si no els aprofites, tardaràs molt més en amortitzar-la. I ara, lo ideal seria ajustar bé aquest estudi del consum de tothom i fins i tot pot ser lògic que algú digui, escolta, és que jo teletreballo a casa, o jo treballo de nit, gasto molt de dia i coincidint amb les hores de producció, autoconsumiré molt. Jo voldria tenir un coeficient més alt. Bueno, doncs tu pagaràs més, val? I aprofitaràs més els excedents. I la inversa, que seria el cas 2 que ha ensenyat el Roger, de dir, no, escolta'm, jo la veritat és que necessito tirar molt de xarxa i llavors d'aquesta manera, doncs, o a millor, se m'encaixa molt el consum amb l'autoproducció, tindré pocs excedents. Vale? Llavors ajusto el coeficient. Vale? I una segona pregunta des del desconeixement total. Amb la normativa actual hi ha l'opció de tenir un acumulador, unes bateries, en què en comptes de volcar la xarxa volquis les bateries perquè en hores de no producció de les plaques puguis utilitzar-la? Sí, es pot instal·lar bateries, val? És una de les preguntes freqüents. I què passa amb les bateries? Nosaltres doncs, ens posicionem clarament en que la bateria hauria de ser la pròpia xarxa de distribució. Val? És a dir, que hauríem de centrar-nos en això, en centrar la nostra producció en base al nostre perfil de consum. I si necessitem més gent que vulgui participar, doncs ens posem en contacte amb més gent que tingui disponibilitat o vulgui instal·lar i no pot instal·lar. Doncs. Què passa amb les bateries? Les bateries requereixen de materials, requereixen de un transport, no? Requereixen també d'un cost, tenen un cost i tenen un temps de vida. Val? Les bateries duren entre 10 i 15 anys. Clar, les bateries surten a compte normalment amb perfils de consum nocturns, és a dir, una discoteca igual sí que li sortiria bé o un perfil de consum que estigui molt per la nit o en hores que no hi ha sol. O en zones més aïllades, no? On poden haver-hi doncs, possibles talls o dificultat d'accés a la xarxa de subministrament. Tot i això, si realment voleu anar més enllà i voleu veure algun, demaneu pressupostos en temes de bateries, demaneu sobretot referències, val? I en base al perfil que teniu vosaltres a casa, doncs, acabeu de decidir. Però teniu en compte que la inversió augmentarà i el temps d'amortització també augmentarà. I això s'ha de tenir en compte. Val? Hi havia una pregunta per allà, em sembla? No? Sí, endavant. El micròfon. Hola. Jo volia saber si cal que estigui la instal·lació de les plaques fotovoltaiques connectada físicament amb cada habitatge. No cal, no? No. El que mana són els comptadors. Val? O sigui, ja hem vist el circuit que hi havia al bloc de pisos. No? Hi ha una connexió a través d'un cablejat elèctric. Sí. Però que simplement es limita a passar doncs, pel comptador de generació, després a la caixa i a la caixa de protecció, general de protecció, escomesa i ja després, doncs en cas de que hi hagi demanda, com més consum, doncs aquells electrons representa que aniran cap allà. Si no fos tan necessari, doncs s'abocarien a xarxa de distribució. Però físicament no. L'electricitat és molt complexa d'entendre. Ja, però vull dir que pot ser una instal·lació en una comunitat, aprofitar el comptador de la comunitat, abocar-lo a xarxa, sí? I després distribuir, que la distribuïdora faci els números i que no cal fer instal·lació física. És necessari que quan instal·les plaques fotovoltaiques s'ha d'instal·lar aquest cablejat que porti almenys cap al quadre, com hem vist abans, Jordi, un segon,
o... Sí, aquesta diapositiva, o sigui, ens hem de quedar amb aquesta imatge, o sigui, del comptador de generació va a la caixa general de potència i a partir d'aquí ja es compacta amb un cablejat, amb un cablejat general, val? Què passa? O sigui, a nosaltres el que ens importa és energia que s'està produint, que ja ho va registrant el comptador de generació i l'energia que està consumint cada punt de subministrament. Això és el que mana i això és el que va, entre cometes, a missa. Sí, no cal que físicament siguin interconnectats. Va. Hi havia una pregunta per aquí, també. Des del meu desconeixement, aquesta comunitat d'usuaris ha de ser de la mateixa comunitat o poden ser de comunitats diferents? Algú de la comunitat pot no estar-hi? Vale. S'ha de generar un NIF amb aquesta comunitat, per exemple, d'usuaris? No, per fer autoproducció compartida, l'únic que necessites és els punts de subministrament, val? En cas de que participi a la comunitat veïnal, doncs, aportar el CIF. Llavors, també hi ha opcions de gent que pugui participar i estigui a un altre bloc de pisos. Val? Per l'autoproducció compartida existeixen tres regles principals per poder fer l'autoproducció compartida amb més gent. I això, quines són les tres principals condicions? Que estigui a menys de 500 metres, que estigui sota el mateix transformador, aquest punt de subministre, o que tingui el comptador de consum tingui els mateixos 14 dígits del número cubs. Val? Això és una... Hem començat amb aquesta regulació, ara estem així. No sé en un futur com evolucionarà, però possiblement altres països, per exemple, no tenen extesa, o sigui, està ampliat aquesta distància. Val? Llavors, qui pot participar d'una central d'autoproducció? Qui es decideixi? Qui decideixi, o sigui, la comunitat o qui hagi de decidir prendre part en la decisió, doncs serà qui pugui, bueno, qui finalment acabi participant. Entenc que si som conservadors, de fet, l'estalvi real és menjar-se l'energia que tu produeixes, o sigui, no ser excedentari. Aquest és estalvi real, perquè la retribució de l'energia excedentària és molt menor del que tu has de pagar per l'energia que consumeixes. De manera que l'estalvi real, i jo ho tinc clar, està en consumir, autoconsumir el que tu estàs produint. Per tant, i això només afecta el terme d'energia, la potència segueix sent la mateixa. Bueno, el terme de potència. La potència contractada no varia a no ser que tu ho sol·licitis a comercialitzadora. Si tu veus que després d'instal·lar-te les plaques, doncs els teus pics de potència de xarxa de consum doncs baixa, doncs podem reduir una mica la potència contractada. Això des de la plataforma de distribució ho podríem veure i sobretot remarcar en base, t'agraeixo molt aquest comentari perquè realment està sent útil i s'està percebent, no?, aquesta necessitat o aquesta, la importància aquesta. O sigui, hem de tendir a consumir menys, a distribuir els nostres consums de casa, és a dir, no consumir amb tots els aparells elèctrics a la vegada. No, està claríssim que hi ha vegades que no ho podem evitar, està clar. Però hem de, la cultura energètica, el nostre empoderament es basa en entendre com funciona la contractació elèctrica i per això hem d'anar caminant mica en mica en reduir els nostres consums i els pics de potència. Tinc el micro i aprofitaré. Dues preguntes, una seria per tu i l'altra per al regidor. Entenc que la potència instal·lada en fotovoltaica podrà ser ampliada a futur, si es decideix anar a més. És possible començar amb una potència pic instal·lada i ampliar-la a posteriori? Sí. Demaneu-ho a l'empresa instal·ladora. Sí, sobretot que us faci un disseny en base a que pugueu ampliar la vostra instal·lació en un futur. Sí, totalment. Es pot fer. I disculpa, voldria fer una pregunta al regidor i és que, com a tècnic, no, diguem, de la matèria, també sé que el més important és l'energia. Pel consum de l'energia és... Tot això no sé, està molt bé l'ajuda que està en autoconsum, però
El més important és que l'edifici com a tal tingui la menor demanda i això és vital l'envolupant. Llavors, actuar sobre l'envolupant a posteriori és complicadíssim i caríssim. Per tant, aquí jo trobo a faltar que sigui l'administració la que faci normativa perquè l'envolupant sigui realment més eficient, és a dir, que permeti menys pèrdues, que estigui millor aïllat. Entenc que això és molt més eficient que moltes de les mesures que podem fer a posteriori, que estan molt bé, però el més important és el previ. I hi ha hagut un pas amb el Codi Tècnic de l'Edificació, però a nivell local es pot anar més enllà per les noves edificacions, per exemple. Sí, anem a veure. Començo pel final. Les noves edificacions estan subjectes al nou Codi Tècnic, amb la qual cosa la seva qualificació energètica a nivell d'aïllaments, a tots els nivells, però els aïllaments, lògicament, per tenir la qualificació, són de molta qualitat. Quan el tema de la rehabilitació, que és el que la rehabilitació energètica d'un edifici, que és el que comentes, l'administració local a nivell d'àrea metropolitana té línies d'ajut, però també hi ha línies d'ajut a nivell d'estat, a nivell europeu, que després canalitza l'ICAEN, d'acord? Que són els fons Next Generation i una sèrie d'ajudes que entrarem al tercer bloc, entrarem superficialment, perquè no són les ajudes que posa a disposició l'administració local, d'acord? Quan l'administració local, ara també ho explicarem en el següent bloc, però és evident, en el sentit del comentari, jo crec que és molt encertat. Vull dir, el primer que hem de mirar és l'eficiència de l'envolupant del nostre edifici i el segon és el nostre perfil de consum, perquè podem tenir un fantàstic i eficient edifici que no té pèrdues, però si consumim quan no toca, vull dir, fem un pa com unes hòsties també. D'acord? Per tant, jo crec que en el tercer bloc totes aquestes qüestions quedaran, si no resoltes, com a mínim encaminades. A veure, amb això de la producció compartida, bueno, és que la pregunta que volia fer abans era aquesta de si no calia que fos una comunitat, si podien ser diversos veïns que podien fer la producció compartida. Vale, ja m'ha quedat clar que sí. S'ha de fer tres condicions, el mateix transformador, que estiguin a menys de 500 metres de distància i el de la CUP no he acabat d'entendre què has volgut dir amb els números de la CUP. El número CUPS sí. És com el número de referència de registre del nostre comptador, del comptador de casa. A les factures ho podeu veure. Sí, sí, totes sí. Les factures apareix un número CUPS. Sí. Llavors, si tenen els primers 14 dígits, o sigui, ara, o sigui, sí, els 14 dígits principals, si coincideixen, perquè es veu que en un territori, en un terreny, coincideixen aquells números. Bé. Però vaja, que el més rellevant, al cap i a la fi, és el dels 500 metres i bé. Consulteu igualment. O sigui, si esteu en zones limítrofes o que estiguin al límit, consulteu també amb l'empresa instal·ladora perquè us ho acabi de confirmar el detall. Bé. Llavors, una cosa. Digues, Jordi. No, el CUPS és el que abans es deia, el número de pòlissa. Sí, vale, per això no acaba d'entendre que havien de coincidir. Código Universal de Punto de Suministro, vale, CUPS. Vale. Llavors, una altra cosa, Jordi, aquesta és tu. Vale, per una comunitat de propietaris has de donar el CIF de la comunitat, però si per exemple són diversos veïns que fan una producció comunitària, s'ha de fer com també com una comunitat de veïns o com funciona llavors? No, en el compartit, fora de la mateixa finca, hi ha un dels implicats que és el productor, fonamentalment. I si l'altre és el que comparteix excedents, vale, es dona d'alta els dos punts de subministre com a diguéssim, implicats i has de posar el percentatge d'abocament d'excedents que compensarà l'altre. Vale. S'han d'especificar, però no cal fer un NIF comunitari. No? Vale, o sigui, el CIF seria de la persona que fa la instal·lació, per dir-ho així. No? Sí, sí, que aquesta seria la que després ho veurem, t'has de donar d'alta amb un registre d'autoconsum de Catalunya, que això ho veurem després, i és aquest el que té la instal·lació productora, però els excedents els podràs compartir amb un altre CUPS. I per tant, tu el que faràs a la teva comercialitzadora serà donar les dades del CUPS productor i el CUPS, diguéssim, que aprofita l'excedent.
Vale. I després una última pregunta. El fet de que, per exemple, d'aquests veïns que compartirien, un tingui potència monofàsic i l'altre trifàsic, seria problema o això ja és... No. Fins i tot, fins fa poc no es podia... Hi havia una limitació amb el tema de mitja tensió. Això ho diem també a nivell d'indústries. En aquest moment, això sí que també és important dir-ho, per instal·lacions de fins a 100 kW. L'autoconsum compartit no pot passar de 100 kW de potència. Sí. Val? En aquests casos hi havia una limitació que abans tot havia de ser baixa tensió. Podia ser monofàsica o trifàsica. En aquest moment ja es pot fer també a nivell de mitja tensió. Val? Val. D'acord, gràcies. Abans de passar, també contestar que amb el tema de cobertes, el tema dels ajuts, de la rehabilitació, també contempla cobertes. És l'envolupant tèrmic de l'edifici, per si s'havia preguntat en temes de limitacions en la instal·lació, doncs tenir en compte en cas de que s'hagués de rehabilitar o de fer-ne una nova, recordeu dels ajuts de rehabilitació. Val? Sí. Perdona, cal que tots els veïns siguin de la mateixa comercialitzadora? No, no, no cal. Vale. I tema de cobertes, és veritat que es diu que la cara al sud produeix molt més que cara al nord. A mi m'han fet, a la comunitat ens han fet alguns estudis i ens estan dient que no és tan important això, sinó produir quan estàs consumint. Per tant, a vegades abocar tot a la coberta sud, que és quan més produeix, és una tonteria. També a la nord, és veritat això? Sí, nosaltres estem veient com està evolucionant el tema i és veritat que pràcticament fins fa poc totes les instal·lacions que vèiem, que les dissenyaven tant les enginyeries com els instal·ladors, eren sempre a orientació sud. I amb unes inclinacions, perquè tot juga, o sigui, una cosa és si l'orientem ben a sud o si la inclinem plana o si la inclinem a millor 35-40 graus. Per què? Doncs a lo millor dius, és que vull aprofitar també el sol d'hivern. I el que estem veient últimament és que és perfectament viable, per exemple, en un edifici que hi hagi coberta a dues aigües, posar una part del camp orientat a est i un altre camp orientat a l'oest. Dius, no està sud. Per què? Perquè s'adequa a un perfil de consum que pot ser major consum, com ensenyava abans el Roger, a millor de 10 a 12 es produeix un pic de consum i ens ho proveeix el camp a est, i en canvi hi ha una altra part de consum que millor es produeix de 6 a 7 de la tarda i a l'estiu hi ha moltes hores de sol, fins i tot arribem a les 10. No? Per tant, estem observant això, que no és imprescindible buscar l'òptim en el sud. I també estem veient que cada vegada més es posen a inclinació baixa per sobretot aprofitar la producció d'estiu, que és molt elevada. A l'hivern no produirem tant, però en canvi a l'estiu és molt important la producció i l'autoconsum que arribem a aprofitar. Gràcies. El que està clar també és que si l'orientació és una variable important, per tant, si està en una orientació molt limitada, amb poca producció, i coneixeu algun altre habitatge, algun altre espai que tingui un potencial molt més alt i pugui produir més, doncs contemplar també aquesta opció, no? de poder compartir, o sigui, d'instal·lar les plaques a una altra teulada i fer una autoproducció compartida amb aquell espai. És a dir, que no es descarti aquesta opció, val? I tenir-ho en compte, perquè òbviament aquelles plaques podrien arribar a generar més. Però, bueno, no ens extenem tampoc. Faltava alguna pregunta més abans d'anar cap a... Si no, si falta alguna cosa ja podem, ho parlem al final, però anem al tercer bloc. Val. Volem posar molt èmfasi amb això. Això sí que tenia molta il·lusió d'explicar-vos-ho. I a més és bastant innovador perquè s'han canviat recentment. L'Ajuntament de Sant Feliu ha extès les bonificacions de l'IBI per edificis residencials que aquest any, a partir d'aquest any, s'instal·lin plaques fotovoltaiques, però també altres energies renovables. Justament abans de començar hi ha hagut una consulta que ens deia per plaques tèrmiques, solars tèrmiques per produir aigua calenta, doncs també hem extès aquestes bonificacions, que són del 50% de l'IBI durant 5 anys. Val? Això seria en el cas d'un IBI particular
pot ser d'una casa unifamiliar o d'un habitatge plurifamiliar on tu estàs participant d'un autoconsum col·lectiu, val? Aquest 50%. Posem el cas per això, de que una mica l'exemple que ha ensenyat el Roger, aquell consum que era el de la comunitat. És a dir, si la comunitat en els serveis d'ascensor, il·luminació del pàrquing o il·luminació de l'escala, etc. Doncs aquí hi ha un punt de consum. Doncs, encara que tu no participis a millor en les plaques fotovoltaiques que donen servei al consum particular dels pisos, però si tu participes en el punt de consum de la comunitat, també pots tenir una bonificació de l'IBI del 5%. ¿Vale? D'acord? Això és, pensem que és important aclarir-ho. Quins requisits més o menys estem demanant? Doncs, per instal·lacions de menys de 20 kW, si la potència de les plaques fotovoltaiques és menys de 20 kW, amb una memòria tècnica, quan diem una memòria tècnica pot ser un pressupost, amb una descripció, amb uns plànols, val? Doncs això us ho pot fer perfectament un instal·lador, val? No cal que sigui una oficina tècnica o un enginyer o una enginyera. Per tant, per instal·lacions de fins a 20 kW és un document relativament simple i senzill. Val? Però si la instal·lació és de més de 20 kW, aquí sí que és necessari, i això a més està normativitzat, que es presenti un projecte tècnic signat per una persona facultativa. Val? Allò que dèiem abans, aquesta instal·lació que serà d'autoconsum s'ha de registrar al Registre d'Autoconsum de Catalunya. Val? I aquests tres documents són els que són necessaris per activar la bonificació de l'IBI. D'acord? Només són aquests tres. Com es fa això? Doncs es fa una tramitació a través d'instància. Em sembla que la propera ho explica... Bueno, després ho explicarem en els tràmits, oi? Després, això de la instància ho acabarem de complementar després. Ara resumim tots els ajuts que podeu obtenir. Instal·lar plaques fotovoltaiques estaria afectat per l'impost d'obres i instal·lacions, el que anomenem ICIO. Val? Però hi ha un 95% de bonificació de l'impost d'obres i instal·lacions. Per tant, això ja hi era abans, però pensem que és molt important resaltar-ho perquè pràcticament us serà mínima la quantitat que caldrà liquidar de l'impost d'obres. Val? I després, en el cas d'obra nova, doncs s'ha de liquidar una taxa per serveis urbanístics, això sí és un edifici nou, però en aquest cas estaríeu exempts, en el cas de que sigui doncs, una casa que s'acaba de reformar, un bloc de pisos que s'acaba de construir o que s'ha fet una reforma integral. D'acord? També hi ha en l'impost de la renda, en la declaració de la renda a persones físiques, també hi ha la possibilitat d'obtenir deduccions en la quota líquida que poden anar del 20 al 40% en funció del cost que declareu que heu tingut a l'hora d'instal·lar, segons els costos. Els límits serien aquests. Per 5.000 euros es pot arribar a assolir un 20%, per 7.500 de topall podríeu tenir un 40% de l'IRPC. Nosaltres no som especialistes en tributari, però sí que és veritat que hi ha alguns requisits de tramitació d'això a l'hora de fer la declaració de la renda. És recomanable potser tenir a mà el tema d'una certificació energètica perquè és la manera de documentar com s'obté aquest descompte de l'IRPF. Val? Després, sí, volem comentar, això també ha generat molta actualitat, ara ja no tant, però fins fa poc hi havia empreses instal·ladores o fins i tot comercialitzadores que en la seva publicitat anunciaven que hi havia uns ajuts, els famosos aquests Next Generation, no sé si estan per aquí, bueno, se'ls anomenava, val? Doncs aquests ajuts estan esgotats ara mateix, val? I si us fixeu ara aquesta propaganda ja no es veu tant, ja no es veu tant. Nosaltres, per exemple, des de l'Ajuntament també hem fet una sol·licitud d'aquestes ajudes i estem en cua i per molt que s'ampliïn els imports destinats, segurament ara mateix això està molt esgotat. Val? I és una publicitat que cada vegada ja es veu menys. Val? Fem-lo dels tràmits i així avancem. Sí, perquè com ho he introduït una mica, bueno, passos a seguir. Si és una instal·lació comunitària, us heu de posar d'acord. Us heu de posar d'acord. I per tant s'ha de promoure un acord de la comunitat
per fer aquesta instal·lació. Ja ho hem dit, no cal que tothom hi estigui d'acord. No cal que tothom vulgui participar. És a dir, pot haver gent que digui, mira, escolta, a mi no em va bé ara desembolsar no sé quants diners i per tant vosaltres feu, no, jo no voto en contra, però sí que endavant. Els que us poseu d'acord podeu tirar endavant la instal·lació. La metodologia, doncs, evidentment recomanem demanar diversos pressupostos a instal·ladores, a empreses més o menys conegudes o que tingueu una certa relació de confiança, val? Amb referències, doncs, demaneu els pressupostos. Analitzeu-los bé, és a dir, compareu-los bé. Nosaltres, de fet, estem una mica desbordats, però una mica de consulta sí que ens podeu fer també. Home, ens sembla que aquest pressupost doncs és equilibrat, tècnicament viable, etc. Aquesta feina també l'heu de fer una mica col·lectivament. Vale? Valorar el tema de les bonificacions que us hem explicat, perquè no és un impacte menor. És a dir, nosaltres hem arribat a calcular que en alguns edificis de comunitat, això l'altre dia ho explicàvem al barri Falguera, doncs tranquil·lament les bonificacions de l'IBI, aquest 50% a 5 anys, pot suposar escurçar un període d'amortització de 4 a 6 anys, més o menys, val? Que és l'estàndard que estem observant últimament, tranquil·lament el pot fer saltar a 2-3 anys. O sigui, es pot escurçar molt el període d'amortització gràcies a les bonificacions que hem comentat. Val? Hi haurà tot un tema dels estudis dels punts de consum, és a dir, una empresa instal·ladora que vagi molt ràpid a l'hora de dir us fem un pressupost, no cal estudiar massa els perfils de consums que hem dit, us recomanarien segurament tothom el mateix coeficient de repartiment. Bueno, és una manera d'anar ràpid. Nosaltres, en principi, creiem que és important això de que les empreses instal·ladores o les empreses que us facin el pressupost estudiïn bé els perfils de consum. I sobretot això que comentava abans, és a dir, no us deixeu enlluernar de dir és que aquí us caben 80 quilowatts. Doncs que 80 quilowatts us costaran 110.000 euros. Alerta, estem parlant de molts diners, no? Per tant, estem observant que no cal tampoc anar a màxima ocupació de les cobertes. Val? De fet, el límit en comunitats amb pocs veïns sí que pot sorgir aquesta història de dir no cal omplir tota la coberta de plaques perquè ens costa molts diners per unitat de veïns o veïnes. No? En canvi, en comunitats amb molts veïns, això ens pot passar en edificis que hi ha molts veïns, amb 20-25 veïns, desgraciadament no tindreu gaire sostre per unitat. Val? I aquí sí que haureu d'anar segurament a cobrir tota la coberta al màxim de plaques, però potser us ho tocarà un quilowatt i mig per veí, val? Més o menys. Això s'ha d'estudiar bé. Això s'ha d'estudiar bé. Val. Expliquem el tema dels acords. Imagineu-vos que ja tenim més o menys l'empresa que creiem que ens ha fet l'oferta millor, doncs llavors què cal fer? Doncs cal prendre un acord comunitari, val? Que implica, doncs, evidentment, la cessió de les zones comunitàries, és a dir, tothom en una comunitat té una part compartida de teulada o de coberta. En alguns casos pot haver una zona, per exemple, en els àtics pot haver coberta que és d'ús privatiu. Val? Llavors, si és ús privatiu, aquí pot haver aquesta dificultat. És a dir, no se li pot ocupar al veí de l'àtic la seva terrassa, però en principi sí que s'ha de buscar que hi hagin aquestes cobertes on es poden instal·lar les plaques. Val? Seleccioneu l'empresa instal·ladora, això ho feu, això millor es pot fer en una o dues reunions, amb una d'anàlisi d'ofertes i hi ha una segona reunió de comunitat que ja permeti doncs, decidir-se, val? I es decideix la participació econòmica. És a dir, quan sabem el que ens hem de gastar i sabem més o menys, l'ideal seria això que dèiem, el perfil de consum, qui té més autoconsum en unes hores, un altre que abocarà molt a xarxes si té excedents, doncs establir el percentatge aquest de repartiment i el percentatge que pagarem cadascú de nosaltres en aquest acord col·lectiu. Val? Això de l'acord de repartiment és un formulari, és un formulari que s'ha de presentar. Vull dir, no és allò de dir és un document que ja el farem. No, és un formulari expressament pensat per la distribuïdora perquè és aquesta la que després
informarà a la comercialitzadora per fer el repartiment d'aquests excedents que puguin haver. Val? Important, i a més, fixeu-vos que és molt recent, s'ha canviat la normativa del Codi del llibre 5è del Codi Civil per afavorir que amb majoria simple, acord de majoria simple de la comunitat, pugui ja tirar-se endavant de forma legal aquesta instal·lació col·lectiva. Val? Això és del desembre, és del desembre passat. Per tant, això ha de facilitar que pugueu arribar a acords. Sempre això té la seva cuina, no? El posar d'acord una sèrie de gent i tal. Ens anem a gastar molts diners, val? Però també penseu que esteu prenent una decisió que té una rellevància de 25-30 anys, perquè el que us estem plantejant són instal·lacions que el primer efecte és que la vostra factura de llum baixa, com ha ensenyat abans el Roger. Sobretot en el terme d'energia, seguireu pagant els fixos. Els fixos, això se seguirà pagant, però el terme d'energia minvarà. I en un moment en què el preu de l'energia tots sabem que és molt car, doncs això ja és un efecte important. La vostra factura de llum ja comença a baixar des del primer dia. Val? Què més? Bueno, i la durada aquesta, 25-30 anys, els primers anys els utilitzareu per recuperar la inversió que heu fet, però una vegada hagueu recuperat la inversió, és que llavors ja l'estalvi és complet. Ja no hi ha un percentatge que serveix per l'amortització. L'estalvi ja és complet i tècnicament aquestes plaques, tothom, això està homologat i garantitzat en els contractes que fareu. Allà hi haurà una garantia de la instal·lació i després també una garantia de producció del panell, val? I estem a nivells de 25-30 anys de garantia de producció. Val? Sí, és recomanable que hi hagi una signatura de contracte. De fet, és la pròpia empresa instal·ladora que està interessada en que això quedi formalitzat en un contracte. Recomanem la fórmula claus en mà, en la que quedi tot lligat, fins i tot el que està passant, sabem que les instal·ladores us ofereixen en el preu un contracte de manteniment, o sigui, compreu les plaques instal·lades i s'arriba a incloure, això ho estem observant, un primer, un segon any de manteniment de les plaques. Però us hem de dir una cosa, els camps fotovoltaics necessiten molt poc manteniment, pràcticament no en necessiten de manteniment. Els camps fotovoltaics a través de l'inversor estan monitoritzats i gairebé tots els proveïdors us ensenyaran que podreu tenir una app al mòbil on podreu veure com evoluciona la producció, l'energia acumulada, etcètera, etcètera. Val? Tots els inversors ja tenen una monitorització. Val? Per tant, claus en mà. Permisos. Abans ho he insinuat una mica quan us explicava allò de la memòria tècnica o el projecte per més de 20 quilowatts, el registre de l'autoconsum de Catalunya. Val? Quina tramitació heu de fer? Molt senzilla. En edificis que no estiguin catalogats a nivell, edifici no catalogat patrimonial, val? Que en aquest cas és diferent, no cal llicència d'obres. Només heu de fer una comunicació prèvia d'obres. Només cal fer una comunicació prèvia d'obres. Amb això, inclús aquí, està en blau perquè és un link que si cliqueu aquí ja se us obre el tràmit que heu de fer a l'Ajuntament per fer la comunicació prèvia d'obres. Amb això i el pressupost i el contracte ja podeu començar a posar plaques. Val? Ja podeu, o sigui, volem agilitzar-ho al màxim. La diferència amb un edifici catalogat és que sí que s'ha de fer llicència municipal d'obra perquè s'ha de tenir la prevenció de respectar que la instal·lació fotovoltaica, sí que es pot fer la instal·lació fotovoltaica, però s'ha de vetllar perquè alguns elements arquitectònics, singulars, estètics, històrics, rellevants, quedin conservats i no es malmetin amb la instal·lació. I us hem de dir que ara mateix a l'edifici de l'Ajuntament és un edifici catalogat, a l'edifici central de l'Ajuntament, i hem aconseguit posar plaques fotovoltaiques a l'edifici de l'Ajuntament. Val? Això que dèiem abans, de menys de 20 kW memòria tècnica, val? Igual o més de 20 kW el projecte tècnic signat. Val? I el que us recomanem és que en el mateix moment que feu la comunicació prèvia o la petició de llicència municipal, que presenteu la memòria tècnica, val? Però ja feu la instància sol·licitant la bonificació de l'IBI. En el mateix moment, no cal que us espereu, val? Perquè a partir d'aquest moment nosaltres ja comencem a fer la tramitació de la bonificació de l'IBI, tot i que us hem de dir que és llarga. Nosaltres, allò que em sembla que en una diapositiva sortia, quan comencem a moure la maquinària de tramitació? Quan hi ha el certificat de posada en marxa. És a dir, nosaltres, en alguns casos, pot ser que
per assegurar-nos, doncs fem una inspecció per comprovar que la instal·lació s'ha fet. Però si nosaltres tenim el certificat de posada en marxa, que això sí que ho heu de demanar, a l'instal·lador es demana aquest certificat de posada en marxa de la instal·lació. Val? Ens és molt fàcil també comprovar que les plaques estan posades, revisant foto aèria ho estem veient també, no? Però amb el certificat d'instal·lació posada en marxa, amb això ja comencem a tramitar la bonificació en les últimes parts. Val? Permisos, sí. Roger, ho vols explicar tu això? O... així anem... Bueno, seria ja la resta de tràmits que faltarien. Amb la distribuïdora s'hauria de sol·licitar els permisos d'accés i connexió a la distribució, a la xarxa de distribució. Això, insistim, amb l'empresa instal·ladora ha de ser qui us vagi acompanyant en tot moment. I després l'inscripció al Registre d'Autoconsum de Catalunya també. Hi ha el link al canal Empresa de la Generalitat, on es poden fer els tràmits i per ens heu d'anar, recordeu, a instal·lacions generadores d'autoconsum en compensació d'excedents de fins a 100 kW. Els links estan aquí, o sigui, és molt directe, és molt senzill i després doncs, faltaria també la sol·licitud d'autorització d'explotació definitiva, posem per a fotovoltaica perquè poden ser també altres fonts de generació, o de producció, i llavors un cop es finalitza el procés de legalització aniríem al RAC, al registre, per tal de que quedi constància. De fet, el RAC té aquesta pàgina, no el RAC de la ràdio, és el Registre d'Autoconsum de Catalunya, val? Es pot buscar per un cercador, i de fet va emmagatzemant tots els projectes d'autoconsum que s'han registrat i es pot veure per municipi, us podeu baixar un document i podeu veure quantes instal·lacions hi ha a Sant Feliu, per exemple, i quina potència tenen. No posa la direcció, però alguna dada sí que surt. I finalment, la posada en marxa amb la distribuïdora, és important que us assegureu, que us donguin les senyals reals de que realment s'està posant en marxa, de que hi hagi una coordinació amb la comercialitzadora, perquè al principi de tot hi havia algun problema, per tant, demaneu, exigiu la verificació de que la central de generació i el comptador de generació ja estan funcionant correctament perquè es puguin enviar les dades cap a comercialitzadora. Val? I, bueno, i fins aquí, o fem... Sí, millor. Fem preguntes, però ràpidament us aportem també bibliografia, referències, com podria ser doncs, on podeu preguntar en cas de que vulgueu empreses instal·ladores de referència, podeu preguntar al Gremi d'Instal·ladors del Baix Llobregat, de Barcelona, a l'Associació d'Empreses d'Energies Renovables. Aquí teniu tots els links, els podeu veure i podeu veure doncs, això, quines empreses hi ha que s'encarreguin a instal·lar fotovoltaica. I ja finalment, en cas de que volguéssiu potenciar i ampliar el vostre coneixement en la qüestió d'avui, nosaltres doncs, us oferem informació. A la pàgina web, si aneu a sanfeliu.cat/energia, allà podreu trobar transició energètica. Hi ha un blog on l'any passat vam fer unes sessions virtuals sobre cultura energètica, parlàvem de la factura elèctrica, del gas, d'eficiència energètica, també hi ha una sessió informativa sobre la plataforma aquesta que us hem dit, per saber utilitzar la plataforma aquella de distribució. I bueno, després hi ha guies que us poden ajudar a ampliar els coneixements i que tenen també preguntes freqüents. Nosaltres també aportarem doncs, les preguntes freqüents més focalitzades a Sant Feliu, també ho penjarem a la pàgina web. I també podeu buscar cercadors, guies pràctiques per a l'autoproducció col·lectiva en blocs de pisos, val? Que us trobaran. Hi ha documents molt útils i molt visuals i molt pràctics que us ajudaran de ben segur. Vale, Jordi, doncs sembla que amb això ja fem. Llavors, obrim el darrer torn de preguntes, anem pas a pas. Hi ha una pregunta per allà, endavant.
Hola, mira, jo estic a la part, o sigui, som 6 veïns i nosaltres, jo i el meu veí, som a dalt de tot i a sobre tenim el terrat. Això fa el soroll, aquestes plaques, o no? No, són, fan cap mena són silencioses totalment. Ni donen calor o irradien... L'efecte no es percep, o sigui, estaria bé poder fer visites, però... No, no, això en principi, de fet, crea un factor ombra que per l'envolupant de l'edifici o a la, sí, la part que viu. Però no, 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 no hi ha accessos de calor ni... Sí, amb això podem estar tranquils. Vale, vale. Sí, sí. Molt bé, doncs gràcies. Sí, per allà hi havia pregunta. De cara a la bonificació aquesta de l'Ajuntament? Sí. Entenc que aquesta bonificació no és excloent amb altres bonificacions que puguis tenir. És sumativa? O sigui, si ja tens una bonificació per família nombrosa, podràs gaudir d'aquest 50%? Sí, sí. Fins i tot m'atreveixo a dir-te que si en la mateixa obra estàs posant un ascensor i estàs posant plaques fotovoltaiques, podria ser que fossin acumulatives. Sí. No, jo em refereixo a una unifamiliar. Vull dir, si tu ja guadeixes, sí, d'un descompte, aquest, sí, descompte seria acumulatiu. Sí. Sí. Sí, sobre el tema de l'IBI també, quan has començat i he entès que parlaves de la bonificació del 50% per les obres abans d'aquest any, quan, abans d'acabar l'any? No. Concretament deia que a partir d'aquest any hi ha 5 de bonificació, perquè d'aquest any enrere, és a dir, fins al 2021 només hi havia 3 anys de bonificació. Però si, però l'ordenança o on ho posa està tancat per aquest any o l'any que ve podem, perquè clar, si comencem ara a mirar-ho, el període de maduració de fer una obra d'aquestes és llarg. Sí, ho aclarim. Podem... De fet, l'ordenança ho explica de que totes les sol·licituds que es facin, si no recordo malament, crec que és el dia 7 de juliol, que és el dia que l'organisme de gestió tributària tanca el padró, el període de liquidació voluntària, això ho diuen ells, el període de liquidació voluntària de l'IBI. Si la sol·licitud d'IBI, de bonificació d'IBI, es fes després, l'únic que passa és que s'imputaria a l'exercici 2022, però segurament no es faria efectiva fins a l'exercici 2023. La bonificació, és a dir, ja. No se't descomptaria de l'IBI del 22, sinó que se't descomptaria el primer any que tens dret en l'IBI del 2023. Bueno, més que res, l'important és saber que comptaràs amb aquests 5 anys a l'hora de valorar el projecte. Sí, sí, no. A veure, ara mateix hi ha garantia de que si feu una sol·licitud de bonificació per una instal·lació, teniu dret a 5 anys, siguin quins siguin, vale, aquests. El que sí que és veritat, home, us demanem que si la instal·lació es fa aquest any, doncs feu la sol·licitud aquest any. Ja. Perquè si tardeu en fer la sol·licitud, després, això jo ara ho dic una mica així amb precaució perquè millor el regidor em podria corregir, però fixeu-vos, això és com el cotxe elèctric. Ara es donen ajudes pel cotxe elèctric, però arribarà un moment en què es deixaran de donar ajudes al cotxe elèctric perquè estarà supergeneralitzat com a bé de consum, segurament. No? Llavors, jo no puc dir-te com a tècnic fins quan hi haurà bonificacions de l'IBI per fotovoltaica, no t'ho sé dir. El que sí que ara hi ha la seguretat de que si ara feu la sol·licitud teniu 5 anys segurs. Val? Vale. I hi ha algun mínim per veí de quilowatts? No. No. Ara mateix no. Si és per consum individual, no hi ha un mínim de que dir, com a mínim han de ser... Límit inferior o superior? Inferior. Inferior, no. Vale. No. Vale. Però, però sí que és veritat, volem aclarir-ho, segurament algú podia pensar, digue, mira, jo faré una mica la picardia, deia, em posaré una placa petita, ja, i tindré un gran descompte de l'IBI. És que, quin és l'objectiu? Si tu per on estàs perdent diners és en la factura, en l'alt preu de l'energia que estàs pagant. El que t'interessa és tenir els quilowatts ajustats perquè estiguis 30 anys estalviant energia. I això és molt més de tot l'IBI que puguis obtenir. I una última, perdona, ja l'última, I m'està costant, esteu dient que hi ha moltes empreses que s'estan dedicant a això, i m'està costant molt aconseguir que vinguin a mirar la comunitat. O sigui, quan és individual, venen el dia següent, si vols. Però quan els dius que és per una comunitat, hòstia, com que tenen molta feina, els costa molt.
Bueno, si costa molt, no, que no venen, vamos. Que costa sí, molt que vinguin, eh? És veritat. No sé si teniu alguna empresa que... Jo no, tinc un parell no. Una em va funcionar molt bé i és la que tinc, però clar, els veïns volen més, volen comparar pressupostos i per aconseguir un segon pressupost, un tercer, m'està costant molt. Sí que és veritat, sí que és veritat, però penseu que ara això està una mica esclatant, eh? És a dir, hi ha bastant de mercat, però s'està saturant i és veritat que existeix això que dius, que costa més que et facin una oferta per una comunitat, perquè dona, és veritat, dona més feina de càlculs i d'anàlisi, no? Però en principi nosaltres recomanar empreses no ho podem fer-ho des de l'administració. Però sí que jo crec que en aquestes pàgines web que m'ha ensenyat, i fins i tot si et dirigeixes a millor als gremis, al final us vindran empreses segur. Sí, bueno, simplement, com que igual hi ha persones que encara no han preguntat, si hi ha algú que no hagi preguntat i vol preguntar, més que res per intentar distribuir les preguntes també i que ningú es quedi sense preguntar allò que... Si no, continuem, eh? Si no... Hi havia, faltava més preguntes, doncs? Per aquí, per allà hi havia... A veure, és que ara, escoltant tot el que dieu, hi ha una cosa que no m'ha quedat clara. Amb això de la producció compartida, però no per comunitats de veïns, sinó entre veïns a menys de 500 metres, vale? El productor en aquest cas només seria un veí. Llavors el que fa és vendre l'excedent no a la xarxa, sinó a l'altre veí. No, o no, no, o és una producció compartida? No, es pot fer autoproducció compartida amb les regles o amb les limitacions que hem comentat abans, o dels 500 metres. Sí. Llavors, un cop es fa la sol·licitud d'alta i de posada en marxa, o sigui, la distribuïdora ja ha de saber amb com es distribuirà l'energia elèctrica, val? Quins punts de consum utilitzaran aquella energia. Hi haurà un comptador de generació que anirà comptant l'energia que s'està produint a les plaques i a partir d'aquí cada punt de subministrament, cada consum, anirà també doncs, registrant hora a hora i es fan uns balanços horaris entre generació i consum. Vale. És possible sempre i quan es mantingui la norma. Doncs el tema de comptadors aniria com a la comunitat de veïns, com el que has explicat d'un comptador i després distribueix als altres. És això? Exacte, sí, sí. Vale. I llavors, encara que les plaques estiguin en una sola vivenda, no en dos o tres, és autoproducció compartida. Exacte. I llavors, això vol dir que tots els veïns que es beneficien de producció també tenen reducció en l'IBI? Com hem vist exactament en la simulació aquella que hem fet abans, hora a hora, i llavors depenent la comercialitzadora que tingui contractada, cada persona que participi de l'autoproducció compartida tindrà una remuneració, o sigui, li tocarà una energia elèctrica a zero, o sigui, sempre que hagi consumit en hores de producció, i després si aboca, si té més excedents del que ha consumit, o sigui, si li toca més energia solar fotovoltaica produïda més de la que ha consumit, doncs seran energia excedentària. Sí, però tu el que deies, si el que no té el camp solar, si té bonificació d'IBI, oi? Sí. No, actualment no la té. Ara mateix no la té. Ja veurem què passarà en el futur. Però ara, és a dir, el que es beneficia de la bonificació és el que instal·la plaques en la seva coberta. Encara que sigui col·lectiva. Eh? O sigui, col·lectiva vol dir fora de la teva vivenda hi ha algú que està compensant excedents. Aquest no té bonificació d'IBI actualment. Sobre l'IBI, no sé si bueno, les plaques solars d'aigua sanitària calenta entren en algun tipus de bonificació a l'IBI també amb edificis que ja estan amb plaques existents d'edificis que han construït amb aquesta instal·lació. Aquesta seria una pregunta. Per exemple, si tu el que fas és complir el codi tècnic quan construeixen la casa o la comunitat, això, com que és una obligació del codi tècnic, això no està bonificat. Val? És a dir, expressament en l'ordenança parlem sempre que no estiguis obligat a fer-ho. És a dir, si la normativa t'obliga a posar plaques, això nosaltres no ho podem bonificar-ho. És un tema de hisenda local. Val?
Això es pot saber amb el codi tècnic, consultant-ho... Sí, sí. De fet, això, en el cas d'una obra major, una reforma que facis, és una condició de llicència. La llicència que tindràs ja ho posa, segurament ja ho especifica, que en el tema energètic doncs s'ha de complir la norma tal del codi tècnic. Això no està bonificat, però sí que també us volem explicar, ens fa molta il·lusió fer-ho perquè jo diria que és gairebé inèdit, jo no en coneix un altre cas, és que també per aquesta vegada que hem modificat les ordenances hem inclòs, a més de la solar tèrmica i la solar fotovoltaica, hem inclòs la mini eòlica, és a dir, si algú es posés un molinet o diversos molinets a casa per produir energia elèctrica, també bonificaríem a l'IBI. I de fet, nosaltres a l'Ajuntament estem... nosaltres us podem explicar, podríem estar molta estona, però nosaltres ara mateix estem promovent 7 instal·lacions fotovoltaiques en edificis municipals, val? En escoles, en edificis de, per exemple, el casal de la gent gran, etc. Aquestes instal·lacions, a la mínima que puguem, per exemple, també tenim un projecte al complex de piscines de veure de posar diverses energies renovables a l'hora. Llavors, volem ja provar també els molins minieòlics. Els molins, comentar, els de pales, aquests sí que tenen un cert problema de soroll. Val? I només, estem observant que, per exemple, en vivendes unifamiliars més o menys aïllades no hi ha cap problema. En àmbits urbans, la cosa, sabem que la tecnologia està evolucionant cap a el que serien molins verticals, que s'anomenen helicoïdals. Hi ha molts dissenys i a més això està evolucionant molt, però en aquest moment, si algú posés mini eòlica, també tindria la bonificació de l'IBI al 50%. I la geotèrmia és diferent, perquè la geotèrmia sí que implica una inversió molt forta. Nosaltres tenim instal·lacions de geotèrmia a la biblioteca, una instal·lació municipal que ens està donant una certa complicació de gestió, però bueno, és una tecnologia que en certa manera en una escala petita és més fàcil que no en escala gran. Si algú es posés geotèrmia, doncs també tindria bonificació de l'IBI. I això ens agrada comentar-ho perquè és inèdit, és específic de Sant Feliu de Llobregat. I una última pregunta. No sé si en la normativa que heu contemplat, és que m'ho van passar fa poc, heu comentat sobre el Reial Decret 853-2021, que us llegeixo el títol perquè és una mica llarg, aviam si està dintre del que heu comentat com a bonificacions en instal·lacions. Perdoneu, que se'm està carregant. Sí, mira, sobre el del 5 d'octubre, pel que es regulen els programes d'ajuda en matèria de rehabilitació residencial i vivenda social del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. Sí, és que he vist diferent normativa que feia referència a les bonificacions o programes d'ajuts a la instal·lació de plaques o de rehabilitació d'edificis en tema energètic. Altres ajuts, altres formes de finançament. Era allò de la deducció de l'IRPF i després estaven els altres ajuts que estan... Et refereixes a aquests, potser? Potser, és que bàsicament és que em van passar aquest reial decret... Sí. Que feia referència també a instal·lacions i era per si estava contemplat aquí, que no sé si s'havia comentat o si no. Aquí, pot ser aquest? He vist aquest, però aquest és el 853 i està relacionat amb programes aquests que és sobre el Covid. No sé si no, com a coneixement, que potser no sé si... Els ajuts en fotovoltaica, concretament això, eren aquests. Pot ser que hi hagin d'altres, per exemple, amb temes d'ajuts en comunitats energètiques o altres tipus, però no serien concretament per partícula. D'acord. El que sí que sé és que els ajuts que fa el govern central mitjançant els fons europeus després van a l'ICAEN, a l'Institut Català de l'Energia, que es desenvolupa amb una legislació addicional, d'acord? A cada comunitat autònoma. Mira que en el 800 que dius no sigui el que desenvolupa els ajuts de l'ICAEN, l'Institut Català de l'Energia, d'acord? Els que ja en són aquests, d'acord? Els que venen d'Europa vehiculats, primer per l'IDAE.
i després per l'ICAEN a Catalunya i després que tenim nosaltres a nivell municipal, que són les de l'IBI, que m'ha explicat, i després l'Estat addicionalment té el tema de l'IBI, bueno, no sé si és quota estatal o autonòmica, ara mateix, autonòmica, els ajuts d'IRPF, això és el que hi ha, ¿vale? I en principi són compatibles tots amb tots, d'acord? Això és el que hem de fixar. Nosaltres, més enllà d'això, no ens podem orientar gaire amb els altres ajuts, més enllà d'això, que aquest any, per exemple, estan esgotats. ¿Vale? Jo, de tota manera, si m'ho fes a la meva comunitat, m'ho estaria mirant tot, a veure si per on es pot rascar. D'acord? Hola, ja m'ha contestat vostè una de les preguntes que tenies i també l'eòlica també entrava en el tema de les bonificacions. Ja ha comentat vostè que sí, que es podien instal·lar minimolins. Se sent ara? Sí? Ala, perfecte. Que, bueno, que es podien posar instal·lació eòlica que també seria també tindrà bonificable. Manteniments que s'han de fer a les instal·lacions? Com? Manteniment. Costos de manteniment. Com funciona el manteniment? Sí, és gaire difícil, és un sobrecost que també es contempla o com va això? Nosaltres tenim instal·lacions fotovoltaiques i el manteniment pràcticament és zero. Zero. No hem de fer res. Hi ha aquella, una mica una llegenda, de dir, home, les plaques potser s'haurien de netejar per si s'acumula pols, per si hi ha ocells que l'embruten i tal. Nosaltres ara mateix estem a l'autorrentat per la pluja. És a dir, la pèrdua de producció en una placa que hi ha pols és que és molt poca, no val la pena. I penseu que s'estan fent instal·lacions en cobertes que no són accessibles, que millor l'instal·lador ha necessitat una grua per instal·lar-les en una teulada que no és transitable. Manteniment pràcticament zero. És veritat que sí que pot passar és que una placa es trenqui. Això sí que pot passar. No és freqüent, no és freqüent. I nosaltres pràcticament, les úniques plaques que se'ns han trencat a nosaltres va ser amb el temporal Glòria, perquè van sortir, es van trencar. Però fora d'aquest episodi del Glòria, aquell famós Glòria, aquell gener, no tenim, per tant, el manteniment és pràcticament zero. I com que tu la tens monitoritzada, sí que el que almenys detectaries que la instal·lació deixa de produir. Si la instal·lació deixa de produir, sí que segurament és necessari enviar a un tècnic que ho revisi. Però si la instal·lació va produint, el manteniment pràcticament és zero. Perdó, i una altra pregunta. Si no ho entès malament, llavors el que vostès estaven dient del preu de la instal·lació, si tot es fa correcte i es fa una instal·lació adequada al consum de cada veí, en aquest cas, es podria rentabilitzar en un plaç entre 3 i 5 anys, més o menys? Jo he parlat de períodes entre 4 i 6. 4 i 6. L'estàndard, més o menys, el preu de l'energia que ja tenim ara. Fixeu-vos que quan l'energia fa un any i mig era bastant més barata, ja no parlàvem d'aquests períodes, estan parlant de períodes de 7 a 9 anys d'amortització, inclús a vegades algunes més. Això és molt variable, segons l'orientació, el que dèiem abans de si les poso a sud, si les poso est o oest, si les poso planes, etc. No, pot ser variable, però com que el preu de l'energia ha pujat tant, de l'energia elèctrica, els períodes d'amortització ara mateix s'han escurçat molt. Què pot passar? No ho sabem. Si d'aquí un temps proper s'aplica això que és el desacoplament del gas a l'hora de formar el preu de l'energia elèctrica, és probable, no ho sé si passarà, però esperem que sí, el preu de l'energia elèctrica baixarà. Això podria fer que els períodes d'amortització pugessin una mica, però no massa. Tampoc crec que baixi tant com ens podem pensar. Gràcies. Bueno, la qüestió era per si l'Ajuntament fa comunitat d'aquesta de producció a la piscina o a una superfície grans, hi ha possibilitat de participar-hi? Ja, per alguna que estigui propera a menys de 500 metres? Sobretot és també per un projecte sí. Que podria ser interessant. Sí. Tenim darrere de on estava l'antic Mercadona de la Majuí, la pastilla, que es diu que no es fa res. Està preparat un terreny per equipaments, però mai s'ha fet res. Allà es podria fer un bon parc fotovoltaic i repartir-ho per tot el barri. Bueno,
En aquest moment és més, nosaltres recomanem aprofitar els sostres. Aprofitar els sostres, perquè el sòl d'equipaments tampoc és que anem molt sobrats i això ja és un tema més de planificació, perquè després pot ser que en un barri es necessitin equipaments, la gent pot demanar instal·lacions esportives o el que sigui, no? Però nosaltres recomanem, des del punt de vista de medi ambient, aprofitem al màxim les teulades, val? Sobre lo del compartició. Això serà el proper cicle de xerrades, és a dir, gairebé en tota seguretat el mes de juny creiem que podrem organitzar. O sigui, la resposta és sí que es pot. El que passa que és complicat d'organitzar, però ho estem preparant. El poder compartir, això té un nom, es diu comunitat energètica, val? I això és el següent episodi. La primera temporada de la sèrie és la que hem explicat avui. Volem tenir clar això, l'autoproducció, l'autoconsum, compartit i col·lectiu, val? I quan assentem això una mica, llavors el següent pas serà anar cap a les comunitats energètiques. Sí. Bé, doncs si no hi ha més preguntes, si us sembla, ho deixem aquí. Hem estat gairebé dues, una hora i tres quarts. I en tot cas, com explicava en Jordi, tenim pensat de fer una segona ronda on probablement ampliarem informació i tocarem temes com aquest de les comunitats energètiques, que suposo que també us va sonant o va sonant pels mitjans de comunicació i és un pas més enllà. D'acord? Nosaltres, en tot cas, a les instal·lacions que tenim previstes de curtíssim termini posar en marxa, que són 7 i que són un milers i milers de quilowatts hora, el que sí farem és amb les famílies vulnerables, on en molts casos l'Ajuntament ha entrat a ajudar amb els rebuts, doncs compartir l'excedent de l'Ajuntament amb aquestes famílies bàsicament per un tema d'estalvi del propi Ajuntament, és a dir, per no pagar la factura i proveir d'electricitat a la gent que ho necessiti doncs, amb l'excedent de l'Ajuntament. D'acord? Però ja dic que en tot cas desenvoluparem a curt termini en un altre cicle de xerrades doncs, molts més conceptes. D'acord? Així que moltes gràcies per la presència i per la paciència.